gràcies per ser aquí, gràcies per acompanyar-nos. Trobar-nos aquí per presentar-vos el nostre programa i la magnífica gent que lluitarà per poder-lo dur a terme. I PSCUP no som una colla pessigolla que ens agrada el poder. Som un projecte col·lectiu. Som un projecte que ens il·lusiona. I per nosaltres, ser un projecte col·lectiu no són paraules buides, sinó que tenen tot el sentit d'aquest món. I permeteu-me fer una broma, si més no. Oi, què heu vist, els cartells que hi ha penjats per salt? Qui té un projecte col·lectiu? Només aquesta imatge parla per si sola. Us convidem a escoltar-nos i a gaudir de la trobada. Al final, si voleu, remullarem un gotet de vi o un tall de fuet. Això sí, tot producte de proximitat. Pot haver-hi esperança per una societat que actua com una gran família, no com a moltes i separades. El veritable progrés social no consisteix en augmentar les necessitats, sinó en reduir-les voluntàriament, però per això cal ser humil. El que donem als nostres infants, els infants ho retornaran a la societat. Avui, a molts llocs es reclama seguretat, però fins que es reverteixi l'exclusió i la no equitat dins la societat i entre els diferents pobles, serà impossible erradicar la violència. S'acusa de la violència als pobres i els pobles pobres, però sense igualtat d'oportunitats. Les diferents formes d'agressió i de guerra trobaran un caldo de cultiu que tard o d'hora provocarà la seva explosió. Malalt. Malalt està al món on tenir i ser signifiquen el mateix. La societat és un manicomi i els seus guardians són els funcionaris de la policia. Si us sembla, Jaume, Anna, Maria, us començaran a presentar les primeres línies dels nostres programes. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per venir a la presentació del nostre programa. El nostre lema és Som i seguim. Som per la feina feta durant aquests 4 anys i seguim perquè volem continuar treballant per al nostre municipi. A mi em toca parlar de l'activitat física i l'esport com a eina per ajudar a millorar la qualitat de vida de les persones que viuen en el nostre municipi. Així doncs, cal facilitar-ne l'accés a tothom, però per aconseguir-ho calen programes adequats, la màxima amortització i funcionalitat dels equipaments i una bona planificació i disseny de l'espai públic. No es pot menystenir o desaprofitar el munt de potencialitats que l'activitat física i la pràctica esportiva poden aportar a la millora de la qualitat de vida de les persones. Oci, socialització, educació, salut, autonomia personal, cohesió, valors. No es pot reduir tampoc el fet de situar Salt en el mapa pel seu nivell competitiu o pels equipaments que ofereix. Aquesta visió porta com a conseqüència unes polítiques elitistes que en dificulten l'accés a gran part de la població. Per tal, cal centrar-nos a facilitar l'activitat física i l'esport a totes les edats i condicions econòmiques. Les nostres propostes són, a nivell d'equipaments, una línia forta d'inversió per al manteniment de les instal·lacions que són velles, el disseny i l'inici de la construcció d'una zona de pràctica d'esport lliure per a joves. En aquest mandat s'ha col·locat una instal·lació de street workout que està tenint molt d'èxit arran del pla local de joventut. La propera hauria de ser un parc d'skate i així progressivament anar configurant aquest espai d'oci, lleure i esports a l'aire lliure imprescindible per al jovent. La construcció, juntament amb el Departament d'Educació, si fos possible, d'un equipament esportiu per les escoles de les Deveses i el Santaló, que alhora fos també un espai més per al municipi i per a aquest barri. En quant a programes de promoció, plantejar programes per incentivar la pràctica de l'activitat física i esportiva
pels beneficis que comporta i perquè pugui arribar a tothom, independentment de l'edat o la seva condició econòmica. Sovint, per a joves i infants, la pràctica d'un esport federat esdevé un hàndicap motivat per qüestions econòmiques o de competència motriu. Una tasca social i educadora important és facilitar la pràctica esportiva a tothom qui ho desitgi, a través de l'esport escolar, organitzant lliguetes a nivell comarcal i també poder fer una lliga d'interinstituts. I com no, continuar treballant amb les entitats esportives del nostre municipi, que en són moltes i que fan molta feina, que duen a terme programes i projectes molt interessants. Així doncs, seguirem treballant perquè l'esport i els seus beneficis arribin a totes les persones del nostre poble. Jo soc l'Anna Clarió, soc integradora social i monitora i cap del CAU de Sant Cugat. I us vinc com a parlar una mica de l'educació 360, que és la que vincula l'educació formal i la no formal. I, jo començaré pel Juguem. Com a monitora del Juguem hem vist que és un projecte que a tothom li agrada molt, no, el Juguem? Vull dir, ens encanta anar a les places i trobar-nos una colla de monis jugant amb els infants i que estiguin dinamitzant i que no estiguin al carrer jugant sols i, és molt guai, no? Però què passa? Que arriba el desembre, s'acaba la subvenció i tothom fora. Ara es queda l'equip i a vegades arriba una subvenció i van arribant així per tandes i estem amb aquestes, que no acabem de tenir una continuïtat. És un projecte molt guai que a més té el Juguem després de l'escola, que són les extraescolars, que tens com un ampli ventall d'extraescolars, que a un preu assequible, que hi pot arribar a tothom, però després també tens les extraescolars per la resta. Aquestes són les que, per la gent que no pot assumir els diners, i el que volem és també que sigui com per tothom, les extraescolars de salt que arribin a tothom de salt, que no hi hagi les extraescolars de primera i les extraescolars de segona. A part del Juguem, també tenim entitats de lleure educatiu, com els agrupaments escoltes, que són els que parlaré perquè més o menys. I què passa amb els agrupaments escoltes? Que són dos i no són prous, no? No arribem a tothom del poble amb dos agrupaments escoltes i les entitats que puguin haver-hi de lleure educatiu durant la setmana. Parlem d'educació, parlem dels agrupaments escoltes com a educació en el lleure durant el cap de setmana, que eduquen valors i tal. Llavors, els agrupaments vetllem per el creixement personal de l'infant, i no arribem a tots els infants del poble, perquè no arribem a persones amb diferents tipus de necessitats. No arribem a persones que no puguin pagar-ho, no arribem a persones que tinguin una diversitat cultural molt diferent, perquè no hi arribem, i tampoc arribem a persones amb diversitat funcional, amb diversos hàndicaps d'aquests. Llavors, per últim, tenim el lleure no dirigit. No tenim espais de lleure no dirigit, tenim places i tenim espais d'organitzadors, etc., però no tenim un espai on l'infant o el jove pugui anar allà i aprendre i créixer jugant sense un adult dirigint-lo. I ja està. Bona tarda. Abans que res, dir que estic molt content de formar part d'aquest gran equip
que es presenta per continuar, per seguir millorant les condicions de vida de totes les persones que vivim en aquest poble. I a mi em toca parlar d'una part potser una mica més avorrida, que ja s'ha presentat aquí en part, que és el tema de l'urbanisme en general, i parlar una mica del tema de l'habitatge. Per millorar aquestes condicions de vida, és això, jo em centraré a parlar que fa referència a urbanisme i sostenibilitat. De fet, l'urbanisme afecta de manera excepcional a la vida de les persones. Per això, l'objectiu d'aquesta candidatura no és seguir segellant més territori amb ciment, amb formigó, amb asfalt. Tampoc és créixer indefinidament. De fet, el poble, igual que el planeta, són finits. L'objectiu és créixer, sí, però créixer amb benestar de la gent que vivim a Salt. De fet, som prous, som molts, som diversos, doncs no ens cal infinitament més gent. El creixement indefinit és evident que no és sostenible. Volem que els que hi som hi puguem viure. Llavors, seguim lluitant contra l'especulació urbanística. Aquí el vídeo ho explicava molt bé, per tant no insistiré en això, però és evident que no pot ser que aquesta especulació estigui per sobre d'un dret tan bàsic com és el dret a l'habitatge digne. Llavors, a partir d'aquí, qualsevol actuació urbanística que es plantegi farem que es tinguin en compte els principis essencials d'un urbanisme sostenible, com ara una bona orientació i insolació de tots els habitatges. Això ja són propostes més concretes. Millorar i senyalitzar trajectes que ens comuniquin del centre cap a l'entorn natural que tenim, ja sigui caminant, en bicicleta. Si s'ha de dissenyar o s'ha d'acabar d'urbanitzar alguna zona, que després parlaré d'alguna zona concreta, s'ha de dissenyar evitant la separació per classes, és a dir, si urbanitzem un trosset, que no en cal urbanitzar més, o si construïm un tros o quan se dissenya, se planifica, s'ha de planificar diferents tipus d'habitatges, de diferents mides, que això voldrà dir diferents preus i això voldrà dir diferent població, i així evitem guetos, que és el que sempre ha passat a molts pobles. També crear espais comuns de relació que afavoreixen la relació entre veïns. Això afavoreix la pau social i el sentiment de pertinença al poble. Igual que prioritzar els espais per caminar i relacionar-se accessibles per a tothom. Pacificar el trànsit, que això en parlarà, suposo, després en Jordi, de tots els carrers del poble i afavorir la mobilitat tant caminant com en bicicleta. Afavorir la construcció sostenible, energèticament eficient i lliure de tòxics. I després, concretament, hi ha algunes actuacions en alguns barris que segurament són importants. Un d'ells seria el barri centre. Llavors, el barri centre, què creiem que s'ha de fer? Doncs fer un estudi rigorós que s'ha començat a fer per saber on seria més necessària una actuació des de l'administració. A partir d'aquí, fer un projecte amb la participació del veïnatge i un cop fet aquest projecte, executar-lo sense que ningú prengui mal. Una altra cosa interessant que proposem és fer un registre de les edificacions antigues abandonades. N'hi ha moltes edificis que estan tapiats, antics, i que són edificis que pertanyen al patrimoni vernacular d'aquest poble. Valdria la pena fer una revisió, primer per assegurar temes de salubritat i de seguretat, i després per promocionar la seva rehabilitació i que puguin servir per posar-los al mercat d'habitatge. Tant aquests com els edificis inacabats o que encara hi ha amb habitatges buits, doncs aconseguir de diferents maneres posar-los al mercat del lloguer social o crear
per exemple, cohousing per persones necessitades, és a dir, habitatge compartit o tutelat de manera temporal. També ens sumem a la proposta que jo he sentit per ahí de fer una residència d'estudiants. Això és interessant, si pot ser que aquesta residència sigui el barri centre i de gestió pública. També l'altre tema que crec que seria interessant seria promoure la revisió del sector de millora urbana que és la façana al Parc Monar, que allò sempre ha quedat penjat fa molts anys i segurament s'hauria de revisar aquell sector de millora urbana, revisar l'edificabilitat interior i fer-la a trossets perquè es pogués anar fent i es pogués urbanitzar aquesta façana en aquest Parc Monar que funciona molt bé a Salt. I ara, i després, evidentment, a totes les obres que l'Ajuntament promogui ell, seguir criteris de bioconstrucció, aplicar energies renovables i promoure l'autoproducció d'energia. Dins d'això, IPS-CUP som els que vam aconseguir que signés el Pacte d'Acció per l'Energia Sostenible l'any 2016 i treballarem per adherir-nos a la xarxa per la sobirania energètica, que és una xarxa de municipis amb propostes molt interessants. Per tot això, i més centrant en el tema d'energies, el que proposem serà la generació d'energia al propi municipi, tant en equipaments públics com en privats. En privats com? Doncs assessorant, ajudant i fins i tot creant una ordenança per facilitar la instal·lació d'energies renovables. I després, ara no sé si em deixava alguna cosa, i sobretot impulsarem campanyes de sensibilització i conscienciació ciutadana per tal de promoure aquestes bones pràctiques energètiques, promoure l'autosuficiència energètica al poble, promoure les rehabilitacions energètiques dels edificis, assessorant per tal que puguem aconseguir subvencions que ens venen d'altres estaments. Per tant, en resum de la part d'urbanisme i una mica sostenibilitat, segurament després en parlarem més, el que volem és posar la vida al centre. Continuaré amb una petita lectura. Us ho recomano de tots. Soc incapaç de dir els cognoms d'aquesta noia, però si en el Google hi poseu Chimamanda, segur que us ve precisament l'autora d'aquests llibres. Són llibres petitets i a més és novel·lista. Aquest el trobo fascinant i em penso que hauria de ser de lectura obligatòria a tots els instituts de secundària del món. Ja no em quedo amb els de sala, ja traspassem fronteres. Aquesta noia, la Chimamanda, és una autora africana i diu així: parlem sobre prejudicis, sobre els tòpics, sobre el perill dels tòpics i sobre el fet de crear una història única. He d'admetre que jo mateixa també soc culpable en la qüestió de la història única. Fa uns quants anys vaig visitar Mèxic des dels Estats Units. Aleshores, el clima polític als Estats Units era tens i es parlava molt d'immigració i, com passa sovint a l'Amèrica del Nord, immigració i mexicà eren paraules sinònimes. Hi havia una infinitat d'històries sobre mexicans que els descrivien com a gent que saquejava el sistema sanitari, que s'esmunyien per la frontera i eren arrestats allà mateix. Aquest tipus de coses que segur que us sonen a algun tòpic, no? Recordo que el meu primer dia a Guadalajara estava fent un tomb i observant la gent que anava a treballar. N'hi havia d'altres que feien tortilles al mercat, uns fumaven, els altres reien. Recordo que al principi vaig sentir una lleugeresa sorpresa i després em va envair la vergonya. Vaig adonar-me que havia estat tan immersa en la cobertura que els mitjans de comunicació feien dels mexicans que s'havien convertit
en una sola cosa en la meva ment. L'immigrant abjecte. Havia cregut en una història única dels mexicans i no podia estar més avergonyida de mi mateixa. Així doncs, aquesta és la manera en com es crea la història única. Es mostra un poble, d'una sola manera, com una sola cosa, una vegada i una altra, fins que les persones es converteixen en això. És impossible, també, parlar d'una història única sense parlar de poder. Hi ha una paraula Igbo, que em ve al cap cada vegada que penso en les estructures del poder que hi ha al món. Nakali. És una paraula que podríem traduir més o menys en ser més gran que un altre. Igual que els nostres mons econòmics i polítics, les històries també es defineixen pel principi de Nakali. Com s'expliquen, qui les explica, quan s'expliquen, quantes històries s'expliquen. Tot depèn del poder en realitat. El poder és l'habilitat no només d'explicar la història d'una altra persona, sinó de fer-la la història definitiva d'aquella persona. Ara, En Jordi i l'Àlex seguiran amb les altres línies del nostre projecte. Hola, bona tarda. Estic content que hi hagi tanta gent aquí. Estic content de compartir aquest espai amb vosaltres, aquest espai físic i aquest espai ideològic. Un espai ideològic que també compartim amb altra gent que ara mateix veus aquí, que són dels pobles del voltant. Hi ha el grup de Bescanó, el grup de Sant Gregori, el Benet Girona, que esperem que com nosaltres tinguem un bon resultat aquest diumenge. I us parlo de les clubs i de la gent que compartim aquest espai ideològic del voltant, perquè us vull parlar de mobilitat. Per fer una bona diagnosi de la mobilitat, dels problemes que ocasiona la mobilitat universal i de les solucions que hi podem trobar, cal tenir una visió no només local, sinó mirar una mica més enllà i com a mínim una visió de l'àrea metropolitana. Potser també més enllà, però sobretot metropolitana. A veure si esteu d'acord amb mi, que els problemes que... Tenim dos reptes importants aquí a Salt pel que fa a la mobilitat. Una és que cada dia, com que estem a prop de Girona, cada dia entren desenes de milers de vehicles per països catalans per anar cap a Girona. Estan aquí de pas, alguns passen també pel carrer Major, però sobretot per països catalans. I quan acaben la jornada laboral al vespre, o quan acaben les gestions que han de fer, se'n tornen cap als seus pobles, a vegades països catalans, a vegades Sant Antoni, Sant Dionís, Carrellat, cap a Bescanó, cap a Anglès. I tot aquest moviment, aquest trànsit de pas, genera contaminació, genera accidents, genera ocupació molt important de l'espai públic també. Com es pot solucionar això? Jo crec que només amb la col·laboració dels pobles veïns. Creiem que el que hauríem de fer és el que veiem fan moltes ciutats d'arreu d'Europa, tenir un gran macroaparcament d'isosolari que podria ser un Fullar, podria ser Torre-Mirona, on la gent que ve de Bescanó i dels pobles de més enllà poguessin deixar el cotxe. Allà hauria d'haver un bon servei de transport públic que portés ràpidament, eficientment, aquesta gent cap al centre de Girona o cap a la seva destinació. Perquè quan arriben a Girona ara mateix també tenen problemes. Han de buscar aparcament pel cotxe i o bé paguen un pàrquing o bé fan voltes i voltes i voltes fins que no han trobat un aparcament pel seu cotxe. Per tant, fem un favor a aquesta gent, o els solucionem una mica a aquesta gent. També a Girona li fem un favor perquè li reduïm el trànsit, ens va bé a nosaltres també, per tant, creiem que hauríem d'anar cap a aquesta banda. Perquè aquest macroaparcament funcioni, cal que hi hagi un bon servei de transport públic, que surti ben bé d'aquí de Montfullà i en 15 o 20 minuts et planti a Girona, sense parades intermitges ni res d'això. Transport públic és un servei per parlar també, per lligar-ho amb el segon repte que tenim, em sembla, pel que fa a la mobilitat. I és que tenim la ciutat que tenim, una ciutat molt densament poblada, amb molta gent que viu en poc espai de terreny i que també s'ha de desplaçar per anar a la feina, per fer les seves coses. Com que hi ha una infraestructura pobra pel que fa a transport públic, doncs es veu gairebé obligada a fer servir el seu cotxe particular també. Per tant, tenim molts de cotxes a Salt, la gent quan torna de la feina tampoc no troba aparcament, és un problema això. Com es soluciona això? Doncs
probablement també amb transport públic. Tenim algunes línies de transport públic, funcionen, però creiem que s'ha de millorar molt per fer que sigui un servei atractiu i que molta gent es passi de fer servir el cotxe a fer servir aquest transport públic. Creiem que s'ha de millorar tant les línies com els horaris com les tarifes. Línies, s'ha de fer arribar, per exemple, l'autobús a llocs del primer camí del cap és Torre-Mirona. Hi ha molta gent que treballa al polígon de Torre-Mirona i no hi ha un servei de transport públic digne per portar els treballadors a Torre-Mirona. Horaris, no pot ser que a les 10 del vespre s'acabi l'autobús i al cap de setmana, per exemple, divendres o de divendres o de dissabte, quan hàgim de tornar de Girona, perquè no podem anar a fer de trobar-nos amb els amics o al cinema o al teatre, el que sigui, quan hàgim de tornar no puguem disposar de l'autobús i hàgim de fer servir altres mitjans. I tarifes, la veritat és que la tema està treballant en aquest sentit i crec que va en el bon camí. Fins fa poc, les tarifes del transport públic es pensaven només en les persones, que ja està bé, no? Perquè si us fixeu, hi ha targetes per gent jove, hi ha targetes per gent gran, hi ha targetes per famílies monoparentals, està molt bé, s'ha de mantenir això, però també s'ha de pensar amb el viatger. No es pot fer pagar el mateix preu a una persona que agafa l'autobús 4 vegades al dia per anar a Girona i tornar, que una persona que l'agafa només ocasionalment. Per tant, la tarificació també s'ha d'ajustar a les necessitats de cada viatger. Quan per això la tecnologia avança moltíssim i en aquest sentit jo crec que es podrà arribar, no sé quan, aviat, a targetes no pas per grup de persona que pertany, sinó individualitzades. Bueno, això ja hi arribarem, parlarem també. Fa molta estona que parlo i m'agrada no parlar de bicicletes, i jo soc un fan de les bicicletes. Jo crec que és un del transport del futur, no pas el transport del futur, però un d'ells. Jo no vull pas que tothom vagi en bicicleta, però sí que tothom que vulgui anar en bicicleta pugui anar-hi. I per això cal crear les condicions perquè la bicicleta es trobi bé, es trobi en el seu hàbitat. La bicicleta a vegades s'agafa com a referència, com a indicador de la qualitat de vida urbana. De la mateixa manera que les llúdrigues les veurem només en els rius que tinguin l'aigua neta i que tinguin un bon hàbitat parella, la bicicleta la trobarem a ciutats on la qualitat de vida sigui prou bona perquè n'hi pugui haver. Què cal per això? Doncs, bàsicament la pacificació del trànsit. Això vol dir menys cotxes i que els cotxes que circulin ho facin més a poc a poc. Hem de lluitar en aquest sentit per la pacificació del trànsit. Això ho aconseguirem amb la millora del transport públic i moltes altres coses també. Amb el disseny dels carrers, per exemple, també, ja que parlo del disseny dels carrers, com estic enrollant massa? Estic pensant en el disseny dels carrers. Els països catalans, per exemple, es van dissenyar pensant només en els cotxes, però jo crec que no pot ser que per 2 hores punta que tinguem al dia tinguem 4 carrils reservats només a l'ús del cotxe, 24 hores al dia i 7 dies a la setmana. Això crec que és una de les primeres coses que hauríem d'estudiar. Doncs bé, en resum, millorar la mobilitat és una oportunitat per millorar la qualitat de vida a la ciutat i el que creiem que cal millorar el transport públic, l'ús de la bicicleta i sobretot recuperar l'espai públic i fer que l'espai públic sigui el que havia sigut, un espai de competència, de relació veïnal, en què tothom es trobi a gust i amb seguretat. Per tant, es tracta de conjuminar 2 coses. Per una banda, la bona comunicació, la facilitat, l'eficiència en els desplaçaments, amb la tranquil·litat d'estar a l'espai públic i un mínim de conseqüències negatives tant socials com ambientals com econòmiques. I això és el que volia. Bé, bona tarda, jo soc l'Àlex. Intentaré ser breu i agafar-me el temps que tenim disponible per parlar. Vinc a parlar una mica de drets i llibertats. I per parlar de drets i llibertats m'agradaria anar una mica als orígens de la CUP. La CUP neix a l'any 1986 arrel de l'Assemblea Municipal de l'Esquerra Independentista i dels contactes amb MDT per presentar-se per primera vegada a les eleccions del 87. Bé, venir de l'Assemblea Municipal de l'Esquerra Independentista i els contactes amb MDT ens mostra que nosaltres tenim una clara arrel independentista i una clara arrel d'esquerres, no com altres que també se'n pengen moltes medalles i no ho han sigut sempre.
del 86, deixeu-me fer un pas molt ràpid fins al 2015 i fent una mica referència al que ha parlat en Jordi. El 2015 es van presentar 163 assemblees locals de la candidatura d'Unitat Popular a les eleccions municipals i aquest any, 2019, ens hi presentem 197. Per tant, és clar que el moviment d'Unitat Popular creix i que ha de créixer, perquè és des del municipi on podem exercir i canalitzar una eina de canalització per la desobediència pacífica i podem exercir una eina de pressió popular per la ruptura democràtica, que és el que ara ens cal. Bé, utilitzant una mica el nostre lema de Som i Seguim, som els que defensem els drets democràtics de totes i seguim defensant des de les classes, des de l'Ateneu Popular de Comacros, des dels barris, des de totes les entitats que no condemnaran els nostres presos polítics, no, els nostres representants polítics, perquè és una aberració el que va passar l'1 d'octubre de l'any 2017 i que s'estiguin condemnant gent per aquestes coses. Bé, parlant de l'1 d'octubre del 2017, deixeu-me parlar també de què hem viscut, no?, i d'on venim. Venim a Salt d'una participació ciutadana de Salt Decideix, d'allà fa anys. Vam viure a Salt també i vam posar les urnes i les eines per votar el dia 9 de novembre. L'11 de setembre de 2016 es va celebrar a Salt el major acte, la major manifestació que ha viscut tot Girona. I vam viure l'1 d'octubre, no? que és el major acte de desobediència civil, pacífica i organitzada que la població va dur a terme al nostre territori. Nosaltres seguirem defensant el mandat de l'1 d'octubre i seguirem dient que el que ens cal és implementar la República Catalana i ho farem des del municipi i des del municipalisme, que és el que ens cal. No? I per què volem implementar la República Catalana? Doncs per construir el que som. No? Nosaltres som antifeixistes i seguirem al carrer dient que mai més enlloc i contra ningú. Som feministes i seguirem dient que sense dones no hi ha revolució. Som ecologistes i seguirem dient que el creixement ha de ser 100% sostenible. Ara que parlo de 100%, som socialistes, però nosaltres som socialistes de debò, perquè creiem en les eines de transformació socials i per això també som anticapitalistes. Perquè la precarietat que porta el sistema no es pot tolerar i al final, com molt bé expressa el vídeo que hem preparat entre el vídeo de campanya que hem preparat, l'especulació no ens porta enlloc. Doncs per tot el que som i per tot el que volem construir, ho volem fer des de baix, ho volem fer des del municipi. Llavors hem de seguir en pas ferm, hem de seguir per canviar-ho tot i per això necessitem l'alcaldia, amb un salt i visc la terra. Ja que l'Àlex ho ha dit, que som feministes. I perdoneu-me, tothom hauria de ser feminista. Aprofitarem que l'Àlex ho ha dit i ho reivindicarem des del cor que cada dia amb el fill més alçat. Sí senyor Àlex, totes hauríem de ser feministes. I us vull explicar una història de la meva infantesa. Una història divertida, curiosa, d'aquelles que passen quan vas a col·legi, a primària. Jo era un alumne de l'escola de primària de Snuka, una ciutat universitària al sud-est de Nigèria. Al començament del trimestre, la mestra ens va dir que ens posaria un examen i que aquell que obtingués la nota més alta seria el delegat de la classe. Ser el delegat de la classe no era poca cosa, no us ho penseu. Si eres el delegat de la classe, tots els dies apuntaves els noms dels nens i les nenes que s'esvalotaven i els podies apuntar a la pissarra. La qual cosa ja implicava de per si un poder embriagador. Però a més, la mestra et donava una vara perquè la portessis a la mà, recorressis l'aula i patrullaves la classe en busca dels esvalotadors. Evidentment no la podies fer servir la vara, només la portaves. Per una nena de 9 anys com jo, però era una perspectiva molt emocionant. Tenia moltes ganes de ser delegada i, evidentment, vaig treure la nota més alta de l'examen. Ara, em vaig quedar amb un pam de nas quan la mestra va dir que el delegat havia de ser un nen.
Home, se li va passar per alt d'esmentar-ho abans. Havia donat per fet que era obvi que havia de ser un nen. La segona millor nota de l'examen l'havia tret un nen i ell va ser el delegat. El més interessant de tot plegat és que aquell nen era dolç i amable i no tenia cap mena d'interès a patrullar la classe amb un bastó. Jo, en canvi, me'n moria de ganes. Però jo era dona i ell home, de manera que el delegat va ser ell. Mai no he oblidat aquell incident. Si fem una cosa, un cop, rere l'altre, acaba evidentment normal. Si veiem el mateix una vegada i una altra, acaba tornant-se normal. Si només els nens poden ser delegats de classe, al final arribarà el moment en què pensarem que encara que sigui de manera inconscient, el delegat de classe ha de ser un nen. Si només veiem homes presidint empreses, ens començarà a semblar natural que només hi hagi homes presidint d'empreses. I és per aquest motiu que IPS-CUP l'encapçalen la llista 3 dones molt potents. 3 dones que revolucionaran Salt. 3 dones que aconseguirem l'alcaldia i seran l'alcaldessa, la primera i la segona tinent d'alcalde. Cristina, Anna i la Marta. Moltes gràcies, però jo pensava que el conte diria que està molt bé que tinguessin de delegat un nen molt dolç, perquè no tots els homes són iguals. Molt bé, a mi m'ha tocat parlar de cultura, l'apartat de cultura, i deixeu-me que us digui, això és ja un detall, que cultura ve del verb llatí colere, que colere vol dir conrear la terra i per extensió transformar la natura per obtenir-ne resultats. Actualment la paraula cultura fa referència a allò que hem après a través de la nostra comunitat, però a mi m'agrada quedar-me amb això, el poder transformador que té la cultura. També la paraula cultura em porta a pensar en 4 termes: relació, reflexió, enriquiment i participació. Relació. En el nostre poble hi ha una gran diversitat cultural que sovint queda tancada dins la mateixa comunitat i que sembla que ens ho fem per nosaltres mateixos i no ho expliquem als altres. Doncs nosaltres el que volem és establir ponts i donar condicions perquè la gent trobi aquests espais per relacionar-se i per conèixer-se. En quant a reflexió, vivim en un món cada vegada més globalitzat i més homogeneïtzat, on es van desdibuixant aquests coneixements que hem après a través del nostre entorn, la nostra família, la nostra comunitat, on el temps d'oci s'ha convertit en temps de consumisme, on les iniciatives culturals, artístiques i festives cada vegada tenen una burocràcia que els talla més les ales. Doncs per nosaltres considerem que és el més necessari preservar i potenciar la cultura popular. Pel que fa a l'enriquiment, som individus, però vivim en una comunitat i el fet de viure en una comunitat ja ens enriqueix. Però esclar, viure a Salt ens enriqueix no doble, sinó triple o quadruple més perquè tenim una gran diversitat cultural i no podem perdre l'oportunitat d'obrir la nostra mirada. Salt és com un petit món que tenim al nostre abast i sovint ens xoca o ens costa d'entendre l'altre, però penso que hem d'establir aquests ponts perquè el coneixement comporta confiança i nosaltres el que volem és viure en confiança. També hem parlat ja abans de participació i aquest és un dels elements claus de la nostra candidatura, que la gent participi i perquè participi per descobrir l'altre, per aconseguir que cap persona o cap comunitat es quedi sense la possibilitat d'expressar-se. Una altra cosa que veiem, però, és que Salt té una vida associativa i una vida cultural molt rica i que això no ho hem de perdre i tampoc ho hem d'encotillar. Les associacions que funcionen, les iniciatives personals han de poder volar. No volem que l'administració també s'hagi de cuidar de tot. Per tant, potenciarem o si més no deixarem que vagin fent la gent que ja té la seva pròpia iniciativa cultural. En definitiva, tot això com ho volem aconseguir o quins són els passos que volem anar donant? Doncs mireu, nosaltres som
les que volem tenir una festa major, plural, i que sigui oberta a tothom i que arribi a tothom i que es vegi realment que és la festa major de Salt. Aquest és un dels punts. També som les que volem donar suport a iniciatives culturals i crear un espai d'atenció a les entitats. Veiem que hi ha moltes entitats que, degut a que la burocratització cada vegada és més complicada, no saben com fer paperassa. Doncs crearem una oficina d'atenció a les entitats per poder-les ajudar a resoldre aquests problemes burocràtics i a fer també més visible les seves activitats. També volem facilitar espais a les entitats culturals que, a més de mantenir les seves tradicions, fomentin el respecte cap a les altres. Som també els que promourem centres cívics. En aquesta legislatura ja se n'han fet 2, però cal una xarxa de centres cívics perquè sigui punt de reunió de totes les persones. Som les que volem aconseguir un carnet de Salt Cultura per tots els nostres joves, perquè és injust, i jo m'hi he trobat com a professora d'institut, que tinc alumnes que venen de Salt i alumnes que venen de Girona. Els que venen de Girona poden anar al teatre per 3 euros i els que venen de Salt han de pagar tota l'entrada perquè no tenen un carnet cultural per joves. Sí que és veritat que gràcies a IPSCUB i a la iniciativa d'alguns dels nostres regidors i regidores, moltes de les entrades que ens donen per espectacles per als regidors, el que han fet els regidors d'IPSCUB i ha servit d'exemple per altres, és donar-les al jovent i es van repartint en els instituts segons els demanin. Doncs nosaltres volem continuar amb això, però que a més puguin accedir a un carnet i puguin accedir a la cultura, no només el jovent, sinó la gent aturada o la gent que tingui problemes econòmics i vulgui anar a veure aquestes activitats i per qüestió de preu no pugui fer-ho. També som les que en un moment donat van donar un cop de puny a la taula perquè l'Ateneu Cultural de la Coma Cros sigui una realitat. És un Ateneu que penseu que ve gent d'altres pobles a parlar amb els tècnics de l'Ateneu perquè per ells és un exemple d'Ateneu cultural viu, participatiu i sobretot autoorganitzat. Aquesta és una paraula que també ens agrada molt, que siguin les mateixes entitats les que decideixen què és el que volen fer. Som també l'equip que donem suport a la llengua catalana. Hem vist que hi ha el voluntariat per la llengua. Nosaltres a la candidatura també tenim la Mari que fa voluntariat per la llengua, però volem que aquest voluntariat per la llengua es visibilitzi encara més, que hi hagi més voluntaris per la llengua i solucionar també el problema del Consorci per la normalització lingüística, que sabem que té molta demanda de gent. Hi ha molta gent que arriba al nostre poble o que fa molts anys que és aquí i que vol aprendre català, però que no hi ha o prou hores de classe o prou professors i professores per donar aquestes classes. Llavors hem de parlar amb el Consorci de Normalització Lingüística per intentar augmentar aquestes hores de català. També som les que allargarem l'horari de la biblioteca. I això ho dic mirant els estudiants universitaris perquè són ells els que ens han fet aquesta petició. Estan cansats de, quan és època d'exàmens, haver de pujar a la Politècnica o haver de pujar a les Àligues, que són les 2 biblioteques que tenen més a prop, que tenen un horari nocturn molt llarg, fins i tot fins a les 3 de la matinada a vegades. En canvi aquí no. Doncs hem de mirar d'organitzar els recursos que nosaltres tenim perquè ells, els nostres estudiants i les nostres estudiants d'aquí al poble, no s'hagin de desplaçar i es puguin quedar aquí a la biblioteca, que és un centre magnífic i li han de treure més rendiment encara. També som les que demanem que les seus universitàries del nostre municipi s'arrelin de veritat al poble, perquè tenim molts centres universitaris que ocupen locals del nostre municipi, però que en canvi no sembla que estiguin a Salt. Només venen perquè el local potser els hi surt molt més a compte econòmicament. Doncs volem que s'arrelin també aquí. I som les que revisarem i posarem al dia els convenis amb alguns d'aquests centres que ocupen la Coma Cros i altres espais públics. En legislatures anteriors es van fer convenis amb entitats que estan aquí a 50 anys. Això hipoteca el futur per sempre i nosaltres no volem tenir el futur hipotecat. Volem que si hi ha alguna entitat privada que està fent teatre sal o que fa un grau universitari, doncs hem de ser nosaltres els que decidim a veure fins a quant de temps es podran quedar en aquell espai, quan hauran de pagar per utilitzar aquell espai i no
haver-nos de cenyir en aquest conveni que en el seu moment es va firmar per 50 anys. També intentarem trobar finançament i beques per tot aquell jovent que li és molt difícil accedir a les activitats culturals. Però com que creiem que les manifestacions culturals han de ser obertes a tothom i respectuoses amb tota la gent, ens comprometem a no facilitar ni donar suport a cap entitat o cap acte que atempti contra la dignitat de les persones, ja sigui per la seva edat, per la seva procedència o per la seva orientació sexual. I per acabar, deixeu-me que us llegeixi també jo unes paraules de Bray, que en el seu manual antifeixista diu: és la falta de propostes de l'esquerra que deixa terreny per l'auge del feixisme. L'extrema dreta no ha de tenir cap plataforma. Contra la barbàrie, doncs, cultura i educació. Bé, bona tarda a tothom. Escoltant els companys i companyes, a l'Anna, a la Maria, en Jaume, a l'Àlex, en Jordi i també a l'Anna, em sembla que ja us heu fet una mica la idea de... Bueno, s'ha fet un dibuix de com som, com és aquest projecte. I som persones que volem seguir treballant, hem treballat durant 4 anys, i fa anys que treballem, ja des del 87, i que volem seguir treballant per una cosa molt bàsica, que és millorar la qualitat de vida de la gent. Una cosa molt bàsica, i abans en Jaume comentava, i posar la vida al centre. Això seria una idea. També som els que defensem o que volem que el Salt sigui un poble ric en 3D, que dic jo, que està molt de moda els 3D, que són els drets, la dignitat i la democràcia. Una cosa que, per desgràcia, no és molt comú. I també som tot aquest col·lectiu, que és una representació, aquestes persones que han parlat ara és una representació de tot el projecte. Som persones que tenim una mirada en la transformació, una mirada en les persones, una mirada també en el territori, una mirada en la participació ciutadana i també una mirada en el compromís polític. Quan diem que volem millorar la qualitat de vida de les persones, tenim molt clar que cal mirar 2 aspectes molt bàsics. Sempre ens fem les mateixes preguntes. On som? Analitzem la realitat i on volem anar. I on som? Doncs som en un territori, com tots coneixeu, de 6,6 quilòmetres quadrats, tenim un municipi molt petit, en el qual la meitat és entorn urbà i l'altra meitat és un entorn natural. Llavors, tot això, històricament, al llarg de la història, ara no és l'espai potser, però ha generat moltes tensions contínuament entre entorn urbà i natural, i nosaltres el que sempre hem defensat és que s'ha de preservar o intentar buscar un equilibri entre aquests 2 espais, entre l'entorn natural i l'entorn urbà. I en el cas de l'entorn natural, específicament, també pensem que és molt important, i així ho hem fet al llarg d'aquests anys, treballar per un entorn urbà amable, perquè per nosaltres, a part de tots els altres aspectes que han comentat els companys, l'entorn natural és un aspecte que per nosaltres és una eina de cohesió social i de benestar, i és això pel que volem lluitar. Pel que fa on volem anar, on volem anar ho tenim molt clar. Nosaltres el que volem fer sobretot és treballar per establir o construir una nova forma de cultura basada en la sostenibilitat, que és un terme que per desgràcia també utilitzen molts espais polítics sempre a última hora, sempre quan venen les eleccions tothom afegeix sostenibilitat a tots els adjectes, mobilitat sostenible, ciutat sostenible, poble sostenible, però nosaltres ho tenim molt clar que vol dir ser sostenible. Ser sostenible no és un concepte, un resultat, no és una acció, és sostenible o no és sostenible, sinó que per nosaltres és un procés. Un procés que vol dir, la nostra idea de sostenibilitat vol dir que és fer unes determinades accions que d'alguna manera són accions que són consensuades, són fetes pas a pas i que són altres maneres de fer. Normalment estem acostumats a que la gent vulgui fer millor les coses. Per exemple, mirem de ser sostenibles amb els cotxes, doncs fem els cotxes elèctrics. Això seria el que el capitalisme verd ven, és a dir, no reduïm els vehicles, senzillament hi canviem una cosa, fem que sigui més verd i tirem. Nosaltres pensem que la sostenibilitat no és això, sinó que és fer altres coses amb noves idees per trobar objectius diferents. I aquests objectius diferents sempre pensem que és important fer-los amb tota la gent, participant amb tota la gent i fent consensos a cada nou pas, això que en diuen la concertació civil. Aquesta idea de sostenibilitat per nosaltres té 2 pilars molt bàsics que de fet al llarg d'aquests anys també ho hem anat aplicant, que és la participació ciutadana i la transversalitat.
I aquí és on ens movem. Aquest seria una mica el context i per sobre d'això també ens agradaria comentar que hi ha un context planetari, i aquí ara introdueixo una idea molt important per nosaltres, que és que tota l'acció que farem en territori sempre tindrem present que hi ha un context global, que és el context de crisi ecològica global. Com sabeu tots, estem en una situació, i en Jaume ja ha donat alguna idea sobre això, la idea del planeta finit. Estem en un context de crisi global mundial i nosaltres no podem fer veure que això no existeix ni que no passa. Llavors, per nosaltres, com a projecte, és molt important que es planifiquin accions justament per continuar vivint dignament en un context d'emergència climàtica. Ja sé que aquestes paraules són una mica fort, però és així. Tota la gent que ens movem dintre del marc del món ecologista fa anys que en parlem, que estem en una situació complicada i que per tant hem de començar a prendre accions sobre això. I com ho farem? Doncs justament una de les coses que volem compartir amb vosaltres és una de les propostes programàtiques que tenim. N'hi ha moltes, ja ho veureu, aquí a l'entrada heu vist el programa, us animo a llegir-lo, és molt llarg, sempre el fem molt llarg, perquè tenim moltes coses a explicar, i justament allà un dels punts claus és que nosaltres el que volem proposar és un pla de transició ecològica de salt. És un pla en el qual el que volem és ajuntar un seguit d'accions que ens han de portar no només a millores ambientals, sinó també adaptació al canvi climàtic i també aconseguir augmentar les sobiranies amb recursos bàsics. I aquest pla de transició ecològica inicialment està format de 4 eixos, 2 dels quals ja us n'han parlat una mica en Jaume i en Jordi. El primer seria la transició ecològica i energètica, el segon seria l'estratègia per al residu zero, el tercer seria la mobilitat sostenible, que us n'ha parlat una mica en Jordi, i el quart seria ara m'he quedat una mica en blanc, la creació de xarxes de la xarxa verda de salt. Aquests serien els 4 eixos. Jo us aniré de fer una pinzellada de 2 d'aquests eixos. Un, el més important, és el de l'estratègia per al residu zero. Com sabeu, una de les tasques que ens ha tocat fer aquests anys ha sigut una tasca relacionada amb la gestió dels residus. Ha sigut una tasca una mica intensa i suposo que heu vist que hi ha hagut alguns canvis a nivell de poble. I al llarg d'aquests anys som els que hem generat alguns canvis en relació amb això. S'han trobat uns 500 contenidors, suposo que ho heu vist. Hem introduït la recollida selectiva, la recollida comercial del cartró i del vidre. També hem implementat l'ordenança de regulació dels residus. Tota una sèrie de mesures que d'alguna manera tenien com a objectiu ja millorar la gestió dels residus i també anar treballant per la reducció dels residus. Són moltes coses les que hem fet i el que volem seguir treballant és amb aquest objectiu d'aquesta estratègia de reducció dels residus, que vol dir reconvertir el residu en recurs, i per això una mica volem compartir 4 propostes molt concretes. La primera proposta seria intentar fer una prova pilot de porta a porta en algun barri en què sigui possible. La segona seria també fer canvis a nivell de recollida de l'orgànica, fent una variació del model de recollida en el qual, en comptes de ser un model voluntari, seria a través d'una targeta d'identificació. Una altra proposta també molt important per nosaltres és introduir l'educació ambiental en relació als residus a totes les escoles i els instituts. Això seria una mica el marc de l'estratègia per a la reducció dels residus. I el segon eix d'aquesta transició seria tot el que té a veure amb la xarxa verda a salt. Això de xarxa verda queda molt pompós. A la pràctica només vol dir que tot el que siguin polítiques ambientals per afavorir la potenciació dels espais verds són coses que volem anar treballant. Què vol dir això? Doncs augmentar espais verds en zones urbanes i en espais urbans, com per exemple el Parc de les Deveses. I això fer-ho d'alguna manera connectant aquests 2 espais. En això també hem treballat molt, ara seria, no em vull allargar perquè ja estic ocupant molt d'espai, però hem treballat molt intensament en aquesta millora, hem introduït la lluita biològica de les plagues, hem eliminat l'herbicida glifosat, etc. Però nosaltres volem seguir treballant i treballant en la millora d'aquests espais verds perquè sabem que és un dels factors clau en el benestar i la salut de les persones.
I el que volem fer és fer un pla de gestió del Parc de les Deveses, també augmentar la connectivitat ecològica de tots els espais verds, els parcs i jardins de Salt, i també introduir altres aspectes més relacionats amb la preservació de la biodiversitat urbana. Això seria una mica una pinzellada molt llarga, i ja per acabar sí que m'agradaria comentar que nosaltres com a projecte hem treballat i seguirem treballant per demostrar que des del municipalisme es pot portar a la pràctica aquell pensament, aquell principi de l'ecologisme que diu pensa globalment i actua localment. També pensem que podem seguir demostrant que els petits canvis sí que són poderosos, implementant polítiques de participació i transversals, i pensem que tot això es pot fer des de la institució, des del carrer, amb la gent, lluitant, resistint i avançant. I com deia en Joan Fuster, que és un savi en moltes coses, Joan Fuster sempre deia que tota la política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Per tant, em sembla que ens hem de posar. Molt bé, moltes gràcies a tot aquest equip, moltes gràcies a tothom que avui ha decidit passar la tarda amb nosaltres aquí tancats a la Coma Gros. Jo, en principi, soc l'última ja que xerro, us deixarem després, podrem parlar de tu a tu i fer tot plegat més dinàmic. Nosaltres, ja s'ha dit moltes vegades, el lema d'aquest any ha sigut el som i seguim. Som perquè som un projecte, sobretot un projecte ideològic que tenim molt clar, i perquè seguim per uns objectius on ens mantenim ferms i on volem continuar treballant. I de fet ho fem decidides, amb determinació i sense defallir, perquè només així podrem arribar amb el que ens proposem. I no és fàcil, de fet aquests 4 anys el govern ens han ensenyat que no és gens fàcil el que ens proposem, però tampoc ningú ens va dir que el camí fos planer i a nosaltres els reptes sempre ens han agradat. Intentaré posar una mica d'ordre al que ens han anat explicant les companyes. Elles han introduït en alguns temes clau. En total en el programa tenim 15 temes i que hem volgut ordenar en 4 àmbits. Un dels àmbits, el primer, és aquest bloc d'atenció a les persones, que per nosaltres és clau. És un bloc de justícia social i de model universal, on volem posar al centre la persona, i la persona el que necessita bàsicament és l'habitatge. Se n'ha parlat molt aquí, però és que pensem que els altres partits en fan demagògia i no és just. Nosaltres hem treballat molt realment perquè l'habitatge sigui protegit a Salt. L'habitatge al final és l'espai íntim de la persona, és el refugi, i no s'hi val poder jugar amb això. I aquesta demagògia que se'n fa políticament per arreplegar 4 vots, la gent hauria de ser conscient del mal que està fent a la cohesió social també del municipi quan fa servir aquest doble joc. Nosaltres hem estat a govern i hem gestionat l'àrea d'habitatge i hem fet molta feina. Hem començat per una feina segurament molt invisible. Molts partits comencen fent grans promeses, intentant vendre pompositat, i nosaltres no en sabem de fer aquesta feina. Ens ho diuen moltes vegades: CUP, és que no us sabeu vendre. Ja, és que no és el que pretenem. Nosaltres intentem començar a fer feina i fer feina des de la base. Doncs teníem una àrea d'habitatge que no estava gens estructurada, de fet no hi havia ningú d'estructura personal en aquesta àrea, i hem hagut de construir-la des de zero. I ara hi ha una persona de referència en aquesta àrea on podem començar a construir estructura començant per aquí. I en el vídeo ho hem vist, s'ha fet molta feina. Teníem 1.000 habitatges buits. 1.000 habitatges buits. Si ara encara tinguéssim aquests 1.000 habitatges, què podria comportar tot plegat? Doncs s'ha fet aquesta reducció. S'ha fet molta feina de poder parlar amb els bancs perquè cedissin pisos, de poder parlar amb propietaris perquè cedissin també per fer lloguer social, i això no ha estat fàcil. I gràcies a això tenim el resultat, que són 300 i escaig pisos buits, però que mica en mica anem reduint. També ens han titllat que som els que ens hem carregat la taula d'habitatge, quan nosaltres vam ser justament els que la vam promoure, la taula d'habitatge. Deu ser que alguna cosa hem fet bé, si realment les entitats ciutadanes que volen promoure aquesta taula d'habitatge no han posat el crit al cel, deu ser que potser és que estem fent bé la feina. Si no,
ja serien ells que se'n cuidarien de posar el crit al cel. De fet, nosaltres som els que estem amb la comunitat ciutadana, amb la mobilització ciutadana, per acompanyar-los. Si aquesta mobilitat ciutadana no crida, és que deu estar content amb la feina que es fa. També aquí volem defensar el nostre posicionament en el tema de la zona sud, de poder construir en aquella zona. Nosaltres va ser la primera vegada que a Sales va fer una consulta popular el dia 24 de setembre del 2016 per a veure si nosaltres com a saltencs i saltenques estàvem disposats a vendre'ns l'última pastilla de territori de terme municipal que ens queda per construir. Nosaltres teníem molt clar quin era el nostre posicionament. El nostre posicionament era que no volíem que de moment es desenvolupés perquè ja en tenim prou. Ja en tenim prou de grans superfícies i de pisos. Ens vam voler vendre la moto dient que era un IKEA sí i un IKEA no. I ens vam voler vendre la moto pensant que posant comerços i posant grans superfícies serà la solució a les arques municipals i que, a més, donaran feina a tot el poble. A veure, hauríem de tocar de peus a terra i veure la realitat de tot plegat. No ens han explicat que per cada X metres quadrats de construcció comercial ens pertoca obligatòriament construir X metres quadrats de pisos. A Salt necessitem pisos? Estem aquí fent mans i mànegues per reduir els pisos perquè els pisos comporten problemes si realment no s'utilitzen per l'habitatge i estem a mercè de que se'ns puguin construir encara molts més. Doncs nosaltres això no ho volem. I una qüestió també de dignificació humana, al final, és la feina. I tothom necessita treballar. Tothom necessita treballar, però treballar no vol dir ser esclau. La feina dignifica, però de vegades també acabes pagant un preu molt alt. Nosaltres hem volgut entrar dins d'aquesta xarxa de municipis per l'economia social i solidària i hem volgut fomentar programes d'inserció social i formativa a persones que realment es puguin incorporar en el treball, però cuidant les persones i intentant fer entendre que hi ha un altre tipus d'economia i que aquesta economia no ha d'anar a mercè de les grans empreses. Per tant, això seria un primer bloc, que si voleu pot ser més extensiu en el programa. Qui no pugui tenir un programa aquí perquè n'hem pogut enquadernar pocs, el trobareu per internet i us convidem a que el aneu consultant. Un segon bloc seria el que també han introduït els companys de participació ciutadana. Nosaltres som un poble actiu, de fet molts de nosaltres venim de l'activisme social, sabem bé del que parlem i volem seguir treballant perquè realment les persones tinguin en el municipi el seu espai d'expressió cultural. Només creant aquest espai perquè la gent es pugui expressar podem també entendre quines són les seves necessitats individuals i les seves necessitats col·lectives per poder participar en el municipi i realment que tots fem poble. I és això el que tenim ganes de recolzar. També recolzar un tema que s'ha parlat molt aquests darrers anys, que és el tema de fer front a la segregació escolar, un espai vital, és on comença realment la socialització dels nostres infants i per tant aquesta socialització no la podem començar a fer ja separats i hem d'afrontar el tema de la segregació escolar. Aquest any l'Ajuntament, amb la pressió de la plataforma Salt Educa, finalment s'ha fet una diagnosi de la realitat de Salt i s'ha vist que a Salt hi ha segregació, malgrat que algú encara, després de tenir la diagnosi de les mans i de tenir els números, sigui capaç de dir que no n'hi ha. Doncs primer hauríem de reconèixer quin és el problema. Amb aquesta diagnosi s'ha fet tot un pla educatiu de ciutat amb 111 accions per revertir aquesta problemàtica i a més posar a fer front a moltes altres problemàtiques a nivell d'aprenentatge dels nostres infants. I això s'haurà de començar a implantar. S'haurà de començar a implantar sense que ens tremoli el pols i amb determinació i de vegades potser ens haurem d'encarar i enfrontar a temes que no seran tan populistes però que seran totalment necessaris per revertir la situació. I també aquest any hem entrat en el que anomenem la mirada 360, entenent que l'educació no passa només a l'escola, sinó que passa dins i fora de l'escola
i que, malgrat que nosaltres hi hem posat molts esforços per poder oferir fora escola, tal com ens ha explicat l'Anna, doncs amb el Juguem i amb activitats de les entitats de lleure, espais pels infants, hauríem de començar també a trencar aquestes parets entre l'escola, entre el fora i el dins, mirar que de l'escola pugui sortir al carrer i que el carrer també pugui entrar a l'escola explicant una mica què és el municipi, i amb aquesta mirada 360 també formar a totes les àrees i a totes les administracions del municipi, perquè moltes vegades aquest pes cau a l'àrea d'ensenyament, a l'àrea de cultura, a l'àrea de participació ciutadana, que són justament les que estan més empapades d'això, i potser hauríem de començar a fer formació a aquelles àrees que es pensen que això no va amb ells. Ara penso en l'àrea d'urbanisme, que moltes vegades urbanisme no els hem parlat mai d'educació. Doncs el carrer, segons com està conformat, com explicava en Jaume, el carrer educa. I per tant cal que tota aquesta mirada 360 s'impregni a totes les àrees de l'Ajuntament i a les administracions que venen a fer coses aquí en el nostre municipi. No pot ser que a vegades siguin com globus sonda, que venen aquí, fan una actuació i ja està, s'ha acabat. No, hem d'explicar que Salt és un sol poble i Salt som una xarxa i Salt tenim una manera de fer les coses diferents. L'altre bloc, el tercer bloc, seria l'àmbit de l'entorn urbà. Per nosaltres, per mi sobretot, potser alguns ja hi estàveu acostumades, per mi ha sigut una sorpresa que cap debat ens preguntin per tema d'entorn natural, medi ambient. És un tema que no se'n parla, no tenim cap problema en aquest aspecte. M'ha deixat una mica esturada. Nosaltres som els que reclamem i defensem una mica aquest model de territori sostenible i que per tant tenim ganes de seguir amb aquesta mirada i de fet s'ha fet molta feina ja també des de l'àrea d'entorn natural i medi ambient. S'ha augmentat el pressupost per les veredes de Salt, s'ha recuperat tot el tema de la sèquia monar, que també estava molt degradada, mica en mica s'ha hagut d'anar plantejant i tenim ganes de seguir-ho fent, tenim ganes de continuar invertint en aquest pulmó de Salt que al final és el que dona oxigen en aquesta gran concentració de veïnatge que tenim en el nostre territori. I de fet, per nosaltres, la zona sud, ens agradaria que fos l'altre pulmó i així en tindríem dos que van més bé per respirar. Però, de moment haurem d'anar vigilant què s'hi fa i que no ens ofeguin. I per acabar, tenim el bloc nacional, que per nosaltres és molt important. Som aquells que estem compromesos amb el país, amb la lluita, amb una república catalana i que no ens conformem a normalitzar el que no és normal. Fa poc una companya compartia la carta que havia rebut el seu fill per fer el vot per correu i hi havia una candidatura que ara no recordo el nom perquè les coses dolentes intento oblidar-les, però hi havia moltes persones de la falange espanyola que compartien aquesta... O sigui, aquest partit es pot presentar normalment en unes eleccions europees i nosaltres no podem decidir el que volem fer. No podem anar-nos això de cap manera. Per tant, seguirem defensant el nostre dret a l'autodeterminació per ser un poble lliure i per defensar els drets socials, polítics i democràtics a capa i espasa. I això ho farem, i ho farem també des d'aquí al poble. No ens ho faran de fora, ens ho hem de fer nosaltres. I ho farem com ho vam fer el dia 1 d'octubre i com ho vam defensar el dia 3 d'octubre. I perquè és des dels pobles que s'arriba realment a moure les bases d'un país, que són les persones, i són les persones que tenim la força. I aquell dia 1 d'octubre a Salt van passar moltes coses, però va passar una cosa molt interessant, que és que es va forjar tot un cercle de relacions entre persones que encara ara, després de més d'un any, continuem unides i continuem amb un grup i continuem trobant-nos cada dimarts per mantenir-nos ferms a la nostra posició, perquè tenim molt clar que Salt ho tornaríem a fer, ho tornaríem a fer i ho tornaríem a fer. Per tancar, donar moltes gràcies a les regidores que aquests 4 anys s'han estat aguantant fermament, estoicament,
el nostre missatge a l'Ajuntament, amb paciència, amb determinació, amb voluntat. Us hem intentat acompanyar amb el que hem pogut. De vegades patíem molt veient-vos allà sols en el ple i ja, pobra gent, però realment ens han aguantat el llistó ben alt. Moltes gràcies, Ferran, moltes gràcies, Eva, moltes gràcies, Marta. La Marta es queda. La Marta no s'escapa, la Marta és l'experiència i gràcies per continuar. A mi m'ha tocat encapçalar la llista, però no estic sola. Heu vist que som un gran equip. Jo només seré la veu del que l'assemblea vulgui dir, i qualsevol dels que estem aquí que tingui ganes de participar, continuarem, encara que no sigui campanya. Nosaltres ara estem aquí fent l'acte de campanya perquè tothom necessita que el nostre programa també sigui explicat, però nosaltres treballem tot l'any i ens trobem cada divendres a les 6 al carrer Llarg, en el Casal, i esteu totes convidades. Bé, tot el bo s'acaba, el millor programa de Salt i per Salt l'acabem de presentar. Jo voldria afegir una cosa només, i la Cris l'ha començat molt bé. Som, seguim i ho tornaríem a fer, faríem tot el que hem fet igual. Amb altres coses potser milloraríem, perquè de tot se n'aprèn, però hi ha una cosa que defensarem sempre, a capa i espasa, i és la nostra autodeterminació. Vagi, sisplau, un petit record pels presos polítics, les preses polítiques.